Avui al Vallès Educa iniciarem el programa d'avui apropant-nos a la Fira Guiet de Granollers per veure què són i com funcionen els punts d'orientació que proporciona la Diputació de Barcelona. Al segon reportatge participarem del taller sobre ciberassetjament que organitza el Consell Comarcal del Vallès Occidental juntament amb els alumnes de l'Institut Viladecavalls. I tancarem el programa visitant l'Escola Bressol Esquits de Terrassa per conèixer el seu projecte educatiu pioner de constituir-se en una comunitat d'aprenentatge. Comencem! Obrim el programa d'avui apropant-nos fins a Granollers per passar un matí a la Fira Guiet d'aquest curs. Unes jornades organitzades per l'Ajuntament de Granollers i pel Consell Comarcal del Vallès Oriental i que rep el suport de la Diputació de Barcelona. L'objectiu de la jornada és oferir eines d'informació i orientació als alumnes en transició educativa. Fira Guiet és una fira que es fa aquí a Granollers, però que té com a característica que és d'àmbit comarcal del Vallès Oriental, que participen més de 20 municipis, l'organitza el Consell Comarcal conjuntament amb l'Ajuntament de Granollers i té com a objectiu donar a conèixer tota l'oferta formativa en cicles formatius que hi ha a la comarca. El que intentem amb els instituts és oferir-los allò que ells no poden oferir. Per tant, la fira el que fa és complementar tota la vessant que ells ja fan en orientació i que ells per si sols no podrien fer. Principalment ens hem trobat amb alumnes de quart d'ESO, sobretot. Llavors, sí que són alumnes que venen, que ja tenen alguns una mica clar què és el que volen, altres dubten més, i aquí nosaltres hem de fer una feina d'orientació i de sobretot obrir el ventall de possibilitats que tenen, que al final a vegades ens trobem que ja tenen molt clar què volen i fins i tot amb aquests que tenen clar el que volen els hem de fer dubtar. El perfil de visitant és bàsicament alumnat de quart d'ESO dels instituts de la comarca. No obstant, nosaltres la fira també la obrim a les famílies perquè un dels puntals en l'orientació no només és el centre educatiu, el teu conjunt d'amics, sinó també la família. Nosaltres des de Diputació de Barcelona, des de la unitat d'orientació tenim diferents projectes que impulsem o ajudem a complementar el que ja estan fent els municipis i els consells comarcals. Un dels projectes que fem és el suport a fires i jornades d'orientació. I dintre aquest suport tenim el recolzament als punts d'orientació i paral·lelament també xerrades d'orientació. El que no entendríem una fira és sense els punts d'orientació, on te poden resoldre aquests dubtes, on es poden asseure, encara que sigui poc temps, amb aquests joves per dir-los mireu, a internet ho podeu trobar aquí, però també les xerrades. Diputació també ens ajuda a fer un seguit de xerrades que complementen tota l'oferta que té la nostra fira. Aprofitem aquest reportatge per fixar-nos en els punts d'orientació que ofereix la Diputació de Barcelona a moltes trobades d'aquest tipus. Unes taules sovint a les entrades de les fires on els joves mostren les seves preocupacions a un orientador. Uns punts amb un ritme frenètic que enriqueixen la Fira Guiet. El punt d'orientació és el que trobes normalment només entrar a la fira, aquí el Fira Guiet el tens a l'entrada a la nau, i és el lloc aquí a la fira on et poden resoldre qüestions més puntuals o si realment estàs molt perdut, és el lloc on te pots visualitzar o pots veure realment el que te pot donar aquest punt d'orientació i després et deriven a fer una orientació molt més llarga. Principalment el que veiem és que els preocupa què passa si s'equivoquen a l'hora d'escollir una formació. Aquesta és la que més els angoixa. I si escollo allò que em pensava que m'agradava i després no, per exemple. O una altra, trobaré feina del que hagi estudiat. Si estudio el que m'agrada, aconseguiré una posició en un lloc de treball. Aquests són els dubtes que més ens trobem i a partir d'aquí es tracta de demostrar que no han d'escollir pensant en un present, perquè al final si pensen en quines sortides professionals hi ha avui en dia o quins salaris es gestionen avui en dia, estan decidint en base a un present que serà el seu passat. L'oferta existent és molt àmplia, cada vegada és més àmplia i per això és important saber molt bé, o seria ideal poder fer aquest procés d'orientació per saber com ets tu, què és el que realment t'agrada a tu i que pots ser bo amb les teves capacitats i amb les teves condicions per poder triar bé i fer un itinerari d'èxit. A veure, el que hem intentat precisament des de l'administració és que prengui rellevància
perquè fins fa poc temps tot el que és la formació professional era una formació de segona, per tant eren unes segones opcions tant pels alumnes com per les famílies, i el que hem intentat aquí des de fa 9 anys és intentar això, que la formació professional tingui un lloc preeminent a l'hora d'elecció en la formació postobligatòria dels alumnes. A mesura que s'ha anat ampliant el ventall de possibilitats i itineraris en el qual desenvolupar una vida acadèmica, l'orientació ha anat prenent rellevància. D'aquí que tota la comunitat educativa s'ha pres molt seriosament oferir als joves totes les eines possibles i un treball constant d'autoconeixement i d'informació. Clar, orientació és acompanyar-los en el procés de presa de decisions, i en aquest sentit acompanyar-los no significa escollir per ells, significa empoderar-los, donar-los eines i dotar-los d'autonomia perquè ells puguin prendre aquesta decisió o qualsevol altra que se'ls presenti. L'orientació és molt important i sobretot hem d'entendre que el que no és només informar. Moltes vegades ens pensem que la fira és una bona mostra d'informar, el que fem és informar de l'oferta, de les possibilitats que té un alumne després en estudiar, però l'orientació va molt més enllà. Fins a l'educació obligatòria és anar seguint, és anar continuant el que ja et va marcant una estructura. És important conèixer-se molt bé i saber què t'agrada, què pot ser, quines capacitats fer, per quan arribes a quart d'ESO no sentir-te anar a l'abisme i dir i ara jo què vaig a fer, ara se m'acaba el món i he de triar i què trio. Per això és important l'orientació i quan més aviat millor. Nosaltres el que tenim en compte són 3 elements. L'autoconeixement com a base per prendre qualsevol decisió, que explorin l'oferta acadèmica i que descobreixin el mercat. I necessitem aquests 3 perquè no funciona prendre una decisió sense un d'aquests 3. Això sí, nosaltres expliquem el contingut, però són ells els que també ens han de donar material o ens han d'explicar quins interessos tenen per poder acompanyar-los una mica en aquest procés. Vindria a ser jo soc d'aquesta manera, m'agrada fer aquestes coses i no m'agrada fer aquestes altres, havia pensat en aquestes tries i l'orientador llavors és el que l'acaba d'acompanyar. Si aquestes tries poden estar bé, si pot ser que s'equivoqui o potser ha de canviar completament en funció de com és ell. Ens acomiadem dels joves del Vallès Oriental desitjant molts encerts en la seva tria. Fins aviat! Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Al segon reportatge d'avui ens apropem fins a l'Institut Viladecavalls per participar del taller sobre assetjament i ciberassetjament que proposa el Consell Comarcal del Vallès Occidental als centres educatius de la comarca. Unes sessions amb objectius clars i útils per als joves. Els tallers que hem estat fent aquí a l'Institut de Viladecavalls venen del Consell Comarcal del Vallès Occidental, que vam demanar que aquí a Matadepera fessin un seguit de tallers sobre assetjament i ciberassetjament amb eines teatrals. L'objectiu principal del taller és combatre el ciberassetjament i és com una fase inicial on s'explica en què consisteix el ciberassetjament una mica per donar pautes per reconèixer-lo. Necessitem com una mica marcar què vol dir assetjament
o què no. Moltes vegades qualsevol acte de violència es considera bullying, quan en realitat el bullying és repetit en el temps i és una cosa que es va produint a poc. A banda d'això ens trobem que hi ha de tot. El que passa sobretot és que pensem moltes vegades que els joves tenen un problema amb l'assetjament i el que considerem almenys des de NUS és que és un problema de la societat. Pensem que és un taller molt interessant. L'estan fent aquest taller a tots els alumnes de primer de l'ESO. És un taller de 4 hores, que és bastantes hores comparat amb la majoria dels tallers que ens ofereixen, i sobretot és perquè els nanos siguin conscients sobre la sobreexposició que tenen a les xarxes socials. Aquest taller normalment ho pensem més perquè entenguin quina és la dinàmica en l'assetjament i després passem al ciberassetjament, perquè en realitat no són dues coses diferents. El que passa amb el ciberassetjament és que és com l'assetjament, que s'ha creat una dinàmica de grup on un grup li ha donat poder a una persona perquè matxaqui a l'altra, i el que té el ciberassetjament és que es dona aquesta mateixa dinàmica de grup, el que passa que és aquesta persona que abans marxava a casa i s'acabava tot, ara són 24 hores en les que pot estar rebent coses a través d'una pantalla, és com que no s'acaba mai. Funciona igual amb el ciberassetjament, el que passa que una mica menys perquè és tot el dia, i com a sobre la gent pot dir més coses perquè no és cara a cara, es fa més feixuc encara. Però el com funciona, el qui dona poder a aquesta persona, funciona el mateix. El taller té dues parts diferenciades. Es comença per una presentació dels conceptes d'una forma lúdica per després passar, a través del teatre de les oprimides, a fer representacions on s'extreuen els aprenentatges. Una forma de presentar la problemàtica que reforça la feina que ja es fa als instituts. Aquest taller és un taller de 4 hores en un mateix grup, en la que al mig hi ha una pausa. Hi ha una primera part en la que intentem amb jocs i amb altres dinàmiques aconseguir també, com per una banda, començar a entrar en el tema però des d'un punt de vista bastant lúdic, que sembli que no és entrem en el tema i posem el tema sobre la taula, sinó que d'un punt de vista més fàcil anem plantant el tema. I dinàmiques grupals que permeten veure una mica quines dinàmiques internes hi ha en el grup, ens donen informació a nosaltres, també posen en evidència coses que potser si nosaltres les diguéssim serien molt violentes, però de cop ells les viuen i aleshores comencen a entendre algunes coses que potser ja estaven passant però no les veien tant. Partint de històries personals, les convertim en històries col·lectives. La idea no és entrar a les històries personals i amb els detalls, sinó que amb 4 coses més d'imatges i més visuals i amb l'estàtua de com se senten, aconseguir crear una història col·lectiva que sigui realista i que tothom entengui que podria passar o que estigui present o que hagi passat, i un cop que tenim aquesta història, l'animem, li donem vida. Precisament nosaltres és un dels temes que més tenim interès, sobretot al primer cicle de l'ESO, que ja treballem dins de les tutories, i sí que és veritat que ens faltava això, que algú de fora, que no siguin només els professors, que vingui algun professional a explicar a aquests alumnes realment la preocupació que hi havia sobre aquest tema. Per nosaltres, principalment, és un reforç a la tasca que es fa i, evidentment, sempre que ve algú de fora que no és ni la família de l'alumne ni els professors, que són amb els que normalment es relaciona, sempre que no sigui el sector adult per ells coneguts, està demostradíssim que és molt més eficaç que el seu adult de referència li doni aquest missatge. Com ja vam parlar en un programa anterior amb una escola de Terrassa, l'assetjament és un tema que preocupa els professionals de l'educació. Però al mateix temps és una realitat que existeix o pot existir i, per tant, cal treballar a les aules per donar una formació integral als alumnes. És un tema que ens preocupa molt. Jo crec que fins i tot com a pare, per suposat, i com a professor i docent també. Tots veiem que molts dels conflictes que tenim avui dia comencen a les xarxes socials, comencen en grups de WhatsApp, i que d'alguna manera els alumnes s'atreveixen a dir coses que de cara a cara no serien capaços de dir-se. Nosaltres tenim les activitats de tutoria a tots els nivells, organitzades al voltant d'uns eixos, d'uns temes, que a nosaltres ens agrada que l'alumne vagi creixent amb aquest tema. Aleshores, precisament, aquest i la gestió de
la informació personal que es fa via xarxes socials és un d'aquests eixos que es treballen a tots els nivells. Es pot i s'ha de treballar amb l'alumnat amb tots aquests temes. És molt important, és com el tema del mòbil. El mòbil seria fins i tot contraproduent eliminar-lo completament de les aules, fer veure que no existeixen els mòbils. Els mòbils formen part de l'alumnat que tenim, forma part nostra i han de saber treballar, conviure i utilitzar-lo de manera adulta. Pensem que com a institut la nostra tasca no és només la transmissió de contingut, que és una part important, sinó que part d'aquest contingut és que l'alumne creixi com a alumne i creixi com a persona, evidentment. Per tant, la combinació de totes dues parts i l'equilibri de totes dues parts és el que al final faci que ells, quan acaben el seu pas per l'institut, surtin amb una formació integral. Tanquem el programa d'avui anant fins a Terrassa per conèixer un projecte pioner a la nostra comarca. Concretament, visitem l'escola Bressol Les Kids, al barri de Can Parellada, que fa uns anys va decidir constituir-se com una comunitat d'aprenentatge, sent avui dia un projecte de centre molt consolidat. Nosaltres, a partir del que havíem llegit d'altres escoles de primària, els projectes de comunitats d'aprenentatge era un tema que ens atreia i, a part, era un altre objectiu per posar i per donar a l'escola, a la nostra escola. Llavors, el que vam fer és somiar i transformar l'escola en comunitat d'aprenentatge. Perquè nosaltres ja teníem molta participació a les aules esporàdiques, en famílies, però li volíem donar un cert sentit a l'escola i a la participació de les famílies. I volíem que l'entorn, el barri, la gent del barri, les famílies, qui volgués venir pogués participar del dia a dia de l'escola i dels infants. Nosaltres, com a escola Bressol, les participacions de les famílies es feien d'una manera puntual. Llavors, li hem donat un sentit a aquestes participacions. Les hem integrat dins del nostre projecte i dins de l'organització de l'escola. Llavors, aquestes participacions són una activitat més dintre de la nostra escola. En el primer moment els infants es queden com una mica parats, però tu prèviament li has explicat, vindrà la mare de la Rocío, per exemple, ve la mare de la Rocío, ve fer, doncs, explicant-nos una sessió de ioga que vol fer aquí amb nosaltres i tu li expliques. Aleshores, l'infant és perfectament capaç d'entendre i d'assimilar i de disfrutar i gaudir d'aquesta experiència. Ser una comunitat d'aprenentatge no solament implica obrir les portes de l'escola Bressol, sinó també fer partíceps dels ensenyaments a les famílies. És per això que des de l'inici del curs es convida els pares i mares dels infants a somiar al centre educatiu que volen. Primer de tot, amb els pares i les mares, durant la matrícula, expliquem el nostre projecte. Després, al setembre, també en aquesta reunió de famílies, també tornem a donar 5 cèntims sobre el nostre projecte que les famílies ja han conegut durant la matrícula. I a l'octubre donem l'oportunitat de que les famílies i qui vulgui de fora també pugui somiar sobre l'escola que vol pel seu fill. Convidarem a les famílies a somiar. A somiar què? L'escola que volen pels seus fills, que els agradaria pels seus fills, aquells somnis que tenim, que a vegades no sabem dir-los o no podem dir-los o ens fa cosa dir-los. És aquell dia el que somien l'escola que volen. I cap al novembre el que fem és recollir els somnis, fer la lectura de somnis, que tothom que vulgui està convidat a fer-la, i a partir d'aquí aquests somnis es divideixen en 3 comissions. La comissió d'aprenentatge, la de voluntariat i la comissió d'edifici i serveis. Entre tots i totes distribuïm els somnis en aquestes comissions i després es fa un pla de treball. Nosaltres tenim dos tipus de participació. Una miqueta seria la participació fixa, doncs hi ha un voluntari que ve un dia o 2 dies a la setmana, com els grups interactius o el manteniment de l'hort,
o el racó de l'ordinador que tenim a la classe és com més fixa, no? I l'altra seria la participació més puntual. Un cop fet el pla de treball, surten moltes activitats que s'organitzen entre les educadores i les famílies i que enriqueixen els aprenentatges dels infants. A més, gràcies a la participació dins de l'aula de pares i mares, s'aconsegueix una varietat en les interaccions i la possibilitat de fer grups reduïts. Jo penso que té moltes avantatges. Primer, el fet que les famílies puguin participar en les activitats d'escola que vulguin venir o que vulguin venir a fer alguna activitat que ells sàpiguen i ensenyar-la als infants, això és una part molt important per ells perquè aprenen moltes més coses. Tot el que envolta els infants els hi proporciona aprenentatge. Diem, els infants aprenen jugant, però també interactuant. Llavors, quanta més diversitat de gent pugui interactuar amb ells, més grans són els seus aprenentatges. Poden fer criteris, poden fer tries, ells mateixos. També surten les participacions a l'aula, surten també aquest any el vaixell de les cultures, que ha sortit a partir de la Comissió d'Aprenentatge. A partir de la Comissió d'Edificis i Serveis també s'ha reestructurat pati, zones del pati-jardí, i amb la Comissió de Voluntariat s'organitzen i es distribueixen les participacions a l'aula. Després fem tertúlies literàries, després fem tot tipus de participació en famílies, des de voluntariat, que fem, per exemple, voluntariat de l'ordinador, a tot altre tipus d'activitats que vulguin venir a participar del dia a dia i a donar a conèixer. Però un dels aspectes més rellevants de ser una comunitat d'aprenentatge és la constatació que tothom s'emporta alguna cosa de l'estada a les aules. Sobretot un enriquiment personal dels adults i uns aprenentatges més sòlids en l'ensenyament infantil encaminats a l'èxit educatiu. Els adults que no són els propis de referència de l'escola, com som les educadores i educadors, donen una altra versió, saben fer altres coses, tenen altres experiències per explicar-nos i totes són igual de vàlides i d'interessants. Aleshores podem aprendre moltíssim de tot el que ells ens venen a fer. Nosaltres creiem en aquesta comunitat, perquè tots sortim beneficiats, tots, els petits, els grans, els que venen esporàdics, els que no, perquè tothom s'emporta, el veus marxar amb aquella, ostres, que bé, no? M'ho he passat bé, he après, estic bé. Nosaltres pensem, com a escola i com a comunitat d'aprenentatge, que tot el que pugui aprendre l'infant de 0 a 6 anys és una base, és un pòsit que queda en el seu desenvolupament posterior. Qualsevol activitat que tu els hi presentis, els infants són capaços d'interioritzar-la i de viure-la i de fer un aprenentatge de tot això. Nosaltres aquí el que volem és potenciar les capacitats dels infants i creiem en l'èxit educatiu. O sigui, la transformació que volem fer des de l'escola és una transformació social i educativa. O sigui, aquí tothom suma, tant educadores com voluntaris, voluntàries. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer nous projectes educatius, aquí, a Canal Terrassa Vallès.